Com a narrador i novel·lista, Pedrolo ha fet la crònica d'un país i de la gent que hi va viure, especialment en el període que va de la Guerra Civil fins als anys 80. La seva producció és efectivament aquesta crònica, però alhora és un joc amb el temps i amb la realitat, que el duu de la literatura formalment realista dels primers anys a les provatures experimentals més arriscades, passant per la utilització de l'absurd, que li servia per a denunciar la repressió franquista quan la censura impedia de fer-ho més clarament. La seva és, doncs, una obra feta per a una circumstància determinada, volgudament compromesa amb el seu temps, i que tanmateix aspira a durar més que les circumstàncies que la van condicionar. Per això, dota els seus personatges de profundes contradiccions, de psicologies complexes i de preocupacions que van més enllà dels problemes conjunturals. Són criatures turmentades per la por de morir, pel sexe, pels dubtes morals, per l'envelliment. Són éssers conscientment polítics, ètics i morals. Aquest serà el model humà de gairebé tota la producció de Manuel de Pedrolo. En un primer moment, s'interessa més per l'aventura personal de cadascú de nosaltres, pels dubtes, els temors, els desitjos, les ànsies de llibertat. Més endavant, Pedrolo se centrarà en l'aventura col·lectiva. En tot cas, els seus personatges solen ser homes corrents, més o menys marcats per la guerra, agnòstics, escèptics i que tanmateix lluiten per aconseguir una vida més digna i per abatre el que Pedrolo anomenava les fronteres interiors. Són homes que viuen a la Barcelona de la postguerra, d'un nivell mitjà-baix, i poden dir-se Martí Morera a Els còdols trenquen l'aigua, Adrià a Cendra per Martina, Miquel Valls a Estrictament personal, Rogeli a Balanç fins a la matinada. A Totes les bèsties de càrrega, novel·la escrita l'any 1965, considerada per molts crítics com la seva millor obra, Pedrolo insisteix en les seves preocupacions socials i polítiques, en la denúncia de la manca de llibertats. Aquest cop, però, ho fa des del punt de vista de la distorsió d'unes situacions inicialment realistes que ell duu fins al símbol i a una mena d'absurd. Per a ell, però, realitat i fantasia tendeixen a ser una sola cosa. Pedrolo escriu bona part de la seva obra en els 50 i normalment les obres triguen 4, 5, alguns més, 10, 11, 12 anys a aparèixer publicades. Incideix en aquest fet el fenomen, el problema del mercat català, el problema editorial, el problema també de censura. És a dir, que moltes vegades l'obra de Pedrolo no és llegida exactament en el moment en què s'escriu. Per tant, es llegeix fora de context, fora del moment històric, i per tant, de vegades la intencionalitat política, la intencionalitat concreta en què ha estat escrita, fa que hagi perdut, en certa manera, fa que perdi virtualitat. Sobretot amb una obra que justament el que pretén és utilitzar la literatura de vegades en un sentit crític. Sobretot això en les obres dels anys 50, que d'alguna manera és un tipus de peces molt lligades al moment històric, molt lligades també a la utilització de la ideologia, dels corrents, de la literatura de l'absurd, per exemple, de l'existencialisme, i tot això utilitzat i manipulat en relació amb una literatura que el que pretén és sobretot denunciar les situacions d'indefensió de l'home, les situacions fins i tot polítiques. Esclar, tota aquesta literatura llegida, per exemple, a finals dels 60 o en els 70, resultava una mica fora de lloc. Sobretot perquè llegida des de la perspectiva dels 50 és una literatura molt interessant i en aquest sentit molt vàlida i molt punyent i d'altra banda molt renovadora. Podem distingir només des del punt de vista de la recepció i de com la crítica ha acollit Pedrolo amb tres imatges diferents del Pedrolo. Un seria la imatge del Pedrolo dels anys 50. Aquest Pedrolo dels 50 jo considero que ha estat força valorat, sobretot tot l'encreuament absurd, voluntat realista de reflectir l'època i al mateix temps de denúncia de les circumstàncies i de la vida que es viu a la postguerra. Aquest Pedrolo jo crec que va tenir una bona recepció crítica des del Rafael Tàsis, que d'alguna manera el va valorar una mica abans que la gran crítica, i ha tingut després, posteriorment, una bona acollida a la universitat i, en general, a nivell de lectura. El Pedrolo posterior dels 60
serà el que d'alguna manera serà recollit dintre de els, per part dels escriptors dels 70 i que ha agafat una mica com a bandera per les seves actituds polítiques. Però, en canvi, aquest segon Pedrolo crec que té poca incidència a la universitat. Només algunes obres han estat més o menys recollides una mica totes les bèsties de càrrega, però, en canvi, no el Pedrolo experimental, justament perquè ha estat vist com un escriptor una mica mecanicista en el moment en què experimentava en les seves novel·les. El tercer Pedrolo seria una mica el Pedrolo que s'ha aproximat als gèneres i que ha cobert uns espais de lectura a nivell escolar i també a nivell de gran públic. Llibres com El mecanoscrit de segon origen o Joc brut, novel·les d'aquest tipus, en general els estudiants que jo tinc en aquests moments, per exemple, les han llegides. Són naus, milers de naus. Mecanoscrit del segon origen és la novel·la catalana segurament més llegida dels darrers anys amb una multiplicació d'edicions que l'ha fet arribar al milió d'exemplars. Manuel de Pedrolo tingué la voluntat d'esdevenir un novel·lista total. En el seu cas, això volia dir treballar sobre tres eixos fonamentals. El primer era evolucionar a partir de la tradició narrativa del segle XIX. El segon, el repte de la modernitat tècnica. I el tercer, apostar pels gèneres. Per això mateix, va escriure novel·la policíaca, eròtica i de ciència-ficció. Aquest mecanoscrit és una còpia de fa 4.000 anys d'una obra que probablement va ser escrita per un dels pocs supervivents de l'atac. Alba. L'Alba, que amb el seu company va saber assegurar la continuïtat de la nostra espècie i del seu saber. És, doncs, l'Alba, la mare de la humanitat actual? Manuel de Pedrolo, contra el que la gent es pensa, va ser un home de lletres molt complet. I això li va permetre de cultivar molts gèneres amb una certa perfecció, sense esforçar-s'hi amb naturalitat. Penso indubtablement en la narrativa, però penso també en la poesia. Pedrolo va ser mestre amb gai saber als Jocs Florals de la llengua nostres, aconseguit a l'exil, evidentment. Va ser un gran traductor, va ser un assagista, s'ha dedicat també especialment a l'assaig literari, però, evidentment, la major part de la seva actuació és la narrativa. En la narrativa encara va fer novel·la llarga, novel·la curta, narracions, i, indubtablement, si hem de triar un gènere d'aquests, on més va destacar va ser amb la novel·la. Novel·la que va fer, com que en va fer tantes, amb una gran varietat de dedicacions. Sense que es pugui parlar d'una divisió estricta, ell va fer novel·les d'amor, com Cendra per Martina, ell va fer novel·les eròtiques, va fer novel·les de psicoanàlisi, va fer novel·les de costums, i va ser, segurament és l'únic cas entre nosaltres, va fer novel·la existencial, ell era un home molt vinculat a l'existencialisme, que era la filosofia del seu temps, i es va trobar immers en ella. La sexualitat, deia Pedrolo, és una cosa ben real a la nostra vida, i amagar-la en qualsevol de les seves vessants és una hipocresia. L'erotisme és una constant en la narrativa de Pedrolo. Va escriure novel·les de gènere eròtic i segurament és l'autor dels Quaderns d'en Marc, novel·la pornogràfica editada anònimament. L'erotisme és un component estètic fonamental de la seva obra, un element fàcil de trobar en pràcticament totes les novel·les i alguns poemes visuals.
Pel que fa al gènere policíac, al marge de les traduccions de novel·les nord-americanes i de dirigir des de 1963 la col·lecció Cua de Palla, ell mateix va escriure Es vessa una sang fàcil, Joc brut, Mossegar-se la cua, Algú que no hi havia de ser. Són totes novel·les directes, dures, violentes, despullades de llenguatge, amb una clara càrrega de denúncia social. A mi m'agrada veure les obres policíques de Manuel de Pedrolo estrictament com una part de tota la seva narrativa. Perquè de què ens parla? Ens parla de sexe, amor i mort, que són els tres temes que continuen dominant al llarg de tota la seva producció narrativa. Això no vol dir que en alguns moments no s'hi esforcés a mullar-se parcialment, si més no, les regles del gènere. I ho feia, no pas per fer un gènere ben fet, sinó per guanyar lectors en un moment que ell creia que s'havia d'extendre el consum del català per tots els procediments. Indubtablement, el procediment policíac per ell va ser una mica apropar-se a aquests nous lectors.